malgrat que s'ha dit que aquest projecte continua i és obvi, això no deixa de ser el seminari final d'un projecte rural que ha durat 32 mesos, des del maig del 2009 fins ara al desembre del 2011, i 32 mesos donen perquè passin moltes coses. Hi ha gent que s'ha incorporat de nou en el projecte, hi ha hagut baixes de paternitat i de maternitat, hi ha hagut canvis de noms de les administracions amb tot el merder que porta això amb el tema de logos, hi ha hagut canvis d'orientació política en algunes de les administracions, hi ha hagut canvis en els equips tècnics, hi ha hagut gent que es va incorporar en el projecte i que ha trobat altres vies professionals i per tant ens ha deixat, i en un projecte d'aquestes característiques és evident que és el conjunt de tota aquesta gent. No repetiré ara els noms de tota la gent que ha participat perquè no té sentit, però també és veritat que durant aquests 32 mesos també poden passar coses que no són, diguem, tràgiques o que poden afectar a la gent que conforma un projecte. I per tant sí que m'agradaria fer una referència a Maria Teresa Badallino, una col·laboradora des de l'inici del projecte que ens acompanya tot aquest camí i que en cert sentit ens acompanyarà, que va morir en accident de trànsit l'octubre passat. Una mica el seminari és fruit també de la seva feina, i tot el que fem a partir d'ara també és fruit de tota la seva dedicació al projecte. Gràcies. Sense més, cedeixo la paraula al senyor Puigdollers, diputat de l'àrea de Territori i Sostenibilitat. Deixi'm començar la celebració d'aquest seminari donant-los la benvinguda en nom de l'alcalde de Barcelona a la ciutat de Barcelona. Aquesta és una ciutat molt especial, és la capital de Catalunya, la capital, diguem, d'una cultura i d'una llengua, amb la que els estic parlant en aquests moments. És una ciutat que té una vocació mediterrània, de capital mediterrània. En aquest sentit, ja saben vostès que a la ciutat de Barcelona hi ha la seu del Secretariat de la Unió Europea per la Mediterrània, i per tant res més que la confirmació, diguem, d'una voluntat històrica de que Barcelona doncs jugui un paper important en el que és el món de la Mediterrània. Per tant, com a regidor de la ciutat de Barcelona i com a ciutadà d'una ciutat que vol ser mediterrània, deixem-nos donar, insisteixo, la benvinguda a la nostra ciutat. A continuació, donaríem la paraula al senyor Jordi Sala, director general de Desenvolupament Rural del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural de la Generalitat de Catalunya, que és el govern de Catalunya. Senyor Sala, té la paraula. Moltes gràcies, bon dia a tothom, senyor regidor, senyor diputat, amics i amigues. Avui culminem uns quants mesos, uns quants anys de treball, no?, d'aquest grup de 9 grups de 6 països diferents, de 4 països diferents, per treballar sobre el tema referent a tot el que és les àrees periurbanes europees. Ha sigut uns anys d'intercanvi d'experiències, hem vist diversos models, diverses maneres d'enfocar el tema, diverses maneres de treballar-ho, i això ha sigut realment enriquidor per tothom, per tots nosaltres, per tots els que hi hem participat. Tots sabem que estem en un procés de globalització, un procés on en poc temps veiem que el 50% de la població mundial està vivint ja en ciutats. Estem veient en els països emergents aquestes grans megaciutats que estan creixent d'una manera desorbitada, menjant territori. Per sort, a Europa aquest procés ha sigut molt més lent, molt més suau, tenim les ciutats molt més organitzades, però també és cert que tots els temes d'ordenació del territori i d'equilibri territorial continua estant a les agendes de tots els governs. Són problemes que encara dia a dia es van produint. Si parlem de territoris, d'àrees periurbanes, aquest exemple és molt més clar. Les àrees periurbanes es troben una mica amb una lluita de conflictes, i es pot donar una lluita de conflictes entre les persones que sempre hi han viscut, que creuen que aquell és el seu territori, que han de continuar fent les coses com sempre, les ciutats que hi ha a la vora, que veuen aquestes àrees com unes àrees d'expansió, unes àrees recreatives, unes àrees de lleure,
i amb les pròpies ciutats. Les pròpies ciutats també són uns certs dinàmics, uns certs que tenen les seves pròpies necessitats i que normalment veuen aquestes àrees doncs una mica el lloc on poden anar traslladant totes les seves infraestructures i totes les seves necessitats creixents. El que hem vist durant aquests anys, durant aquests mesos d'experiències i intercanvis és com s'ha organitzat en els diversos indrets d'Europa sistemes de governança diferents per resoldre aquests conflictes i hem vist també com per als temes de promoure uns sistemes de producció agroalimentari de proximitat poden ser un dels eixos per resoldre alguns d'aquests temes o algunes d'aquestes tensions. De fet, jo crec que aquí s'obren diversos elements de reflexió, però de fet potser el que queda clar que la manera més clara de defensar i tindre aquests territoris preservats és que aquests territoris realment adquireixin una personalitat pròpia i siguin uns territoris que es considerin volguts i estimats tant per la gent que hi treballa, la gent que viu al costat i per la pròpia ciutat, que la pròpia ciutat també s'integri com a algú realment seu que forma part de la seva pròpia personalitat. Fer això potser és fàcil de dir, però és difícil de fer i és difícil de poder tirar endavant. Evidentment vol dir que la gent que està en aquests territoris, qui treballa, no pot treballar com sempre, ho ha de fer d'una manera diferent, amb productes diferents, s'ha d'especialitzar. No pot ser gent voluntarista o gent aficionada, sinó que ha de ser al contrari, gent altament professionalitzada i ha de ser gent que entengui tant de producció com de comercialització, com entengui també de quines són les preferències dels consumidors. Ha de ser gent que recuperi aquells productes històrics, gent que faci que la ciutat trobi en ells potser un passat que a vegades s'havia perdut en productes com poden ser els productes més tradicionals. Aquí a Barcelona, a l'àrea de Barcelona, tenim experiències profitoses, però també tenim experiències que potser hauríem de reflexionar vist els criteris i vist el que hem estat experimentant durant aquests 3 anys d'experiència conjunta amb d'altres països de la Unió Europea. Són àrees que l'administració hi pot ajudar, estimulant el que és la formació, el que és la recerca, el que és la innovació i també amb aspectes legislatius. En aquests moments el govern de la Generalitat està preparant precisament el decret de la venda de proximitat, com fer donar una marca, una cobertura legal perquè aquesta gent que treballa d'aquesta manera diferenciada, d'aquesta manera molt més propera al ciutadà, tingui també un estatut reconegut. I finalment només dir-los que això no és el final d'un procés, és el principi d'un altre. Aquesta tarda això continuarà. Assignarà la Carta Europea de la Governança del Territori i Alimentària, que ha de ser també un pas per continuar amb aquesta línia de treball, una línia que crec que obre expectatives molt interessants de com gestionar i com promocionar de manera diferent aquests territoris que si no corren seriós perill de desaparèixer o de que es malmetin. Res més, moltes gràcies i felicitats a tots per la feina feta. Bon dia a tots i totes. Jo avui crec que és un dia, sobretot per a tota la gent que són socis d'aquest projecte, és un dia especialment important, especialment perquè avui el que volem és presentar el resultat dels projectes i fer-vos també partícipes d'aquest design, d'aquesta forma i model de governança que ha sigut per nosaltres el projecte Rural. Dic també que parlo de governança abans de tot perquè aquesta paraula és una paraula que se troba en el centre del nostre projecte i també la metodologia de treball d'empresa durant aquests últims anys per part de tots els socis. Un dels principis reptes del projecte Rural Urbal era generar sinergies entre els diferents actors que intervenen en el sistema agroalimentari local, actors tant públics com privats i també amb la implicació de la societat civil, relacionats, com s'ha comentat, amb la producció, però també la distribució i la comercialització i consumició del producte local. L'intercanvi d'experiències i també de realitats i la generació d'espais de trobada i de treball conjunt, al meu entendre, han donat pas a la creació de projectes que han estat compartits, de projectes col·laboratius que penso i estic convençut que són exemples clars
dels models de governança de multinivell que han promogut aquest projecte, el projecte Rurubal. Per al Consell Comarcal de Vallès Oriental, el projecte Rurubal ha estat la continuació d'una línia estratègica pel que fa al desenvolupament local a nivell de la nostra comarca i també una línia que ja fa temps que estem treballant i que té a veure amb la promoció del sector agroalimentari de la comarca i la valorització, evidentment, dels valors associats al producte local. Però amb aquest projecte Rurubal hem anat molt més enllà, hem generat relacions de confiança entre els actors tant privats com a públics i hem ensenyat del treball col·laboratiu entre els diferents nivells i considero i crec que hem creat un model de governança que creiem que podria ser referible com a metodologia a altres àmbits i àrees de treball. Per al Consell Comarcal, que és una administració local però d'àmbit supramunicipal, la participació en el projecte Rurubal com a cap de fila ha estat, a més d'una oportunitat única que difícilment s'hauria pogut tenir sense aquesta participació activa en aquest projecte. Partint d'una experiència que partim del lligant amb el territori del coneixement de primera mà de la realitat de la zona, dels actors clau i també de les seves preocupacions. Però alhora també crec que és important que s'ha fet també en companyia i amb un camí que hem fet diferents institucions locals i també autonòmica, com la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona, que ens han pogut portar, que han pogut portar aquest projecte fins als ciutadans i a tenir a la vegada la capacitat de transmetre la filosofia rurubal, d'extreure bones pràctiques i també divulgar-les al resta del territori. És a dir, la participació, la col·laboració entre diferents administracions pues, dona projectes exitosos com aquest i crec que en moments econòmics o socials com els que estem vivint ara pues, aquest és un dels camins que hem de potenciar la col·laboració entre totes les administracions i també entre la societat civil. En aquest sentit no vull deixar d'aprofitar per reivindicar el paper de l'administració local en aquest tipus de projectes que tenen un gran vincle, sobretot amb el món local i que desempenyen models de territori, però que aporten en l'àmbit local tota una experiència en països propers i amb problemàtiques que són molt, molt semblants. La transnacionalitat del projecte és un altre dels punts que jo crec que és important destacar en aquesta presentació de la jornada, perquè el treball entre els diferents socis ha estat molt enriquidor des del punt de vista de conèixer les experiències i la realitat d'altres territoris europeus similars als nostres i de tots els territoris per urbans amb una posició forta sobre el món agrícola i com a conseqüència sobre l'activitat també agroalimentària, però amb grans potencialitats també en el consum i el tratar-se també de territoris que són molt propers als nuclis urbans i que han conegut també experiències que valen molt la pena i que nostre no només és un camí per aprendre tal com ho hem fet, sinó que jo crec també que és ha de ser un camí també a continuar treballant en altres sectors. Aquesta tarda signarem també la Carta Europea de Governança Territorial i Alimentària que avui presentem i serà signada oficialment i jo crec que aquesta carta és realment el resultat del treball fet fins ara, però sobretot el compromís al treball que volem continuar a partir d'ara i com he dit amb aquell valor afegit que és una feina que fent conjuntament diferents administracions, la societat civil, també el món empresarial i en el qual té una rellevància molt important el món local, és a dir, la proximitat. Per tant, ja per acabar, l'únic que volia desitjar, que i estic segur que així serà, pues que aquestes jornades siguin profitoses per a tots els assistents, perquè si és
profitosa per a tots els assistents, també serà profitosa per a tots els nostres ciutadans i ciutadanes. Molt bé, moltes gràcies. Jo en primer lloc els hi volia agrair a tots els representants de Catalunya, de Ronalp, del Piemonte, de la Toscana i de la Macedònia, que al llarg d'aquests mesos, aquests anys, heu estat treballant en aquest programa que acaba doncs, amb aquesta presentació d'aquesta carta sobre l'alimentació. Jo els hi voldria demanar que això és l'inici d'un camí. No estem al final del camí, estem a l'inici d'un camí. I en aquest sentit, jo els hi voldria fer tres o quatre reflexions sobre com veiem doncs, un dels objectius que vostès es marcaven en el treball. No? Diu, afavorir el reequilibri a la relació entre les grans ciutats i les zones rurals periurbanes. Des de la perspectiva de la ciutat de Barcelona i de la Diputació de Barcelona, aquest és un objectiu clau. Breument els hi voldria explicar on som. Estem a la ciutat de Barcelona, una ciutat que té 1.600.000 habitants, que s'estén amb un espai relativament petit, només 100 km quadrats, entre dos rius, el Besòs i el Llobregat, entre la mar Mediterrània i la serra de Conxerola, que, vaja, que presideix, per dir-ho d'una manera, la ciutat de Barcelona. Al redor d'aquest, evidentment, no tenim gairebé cap activitat agrícola en aquests 100 km quadrats. Dic gairebé perquè doncs, justament el que és la serra de Collserola doncs, estan iniciant tota una sèrie d'activitats per recuperar espècies agrícoles autòctones de la serra de Collserola. Però tenim molt poca superfície agrícola en aquest municipi. Tenim més de forestal que d'agrícola, per entendre'ns. Al rededor de tota aquesta àrea de la ciutat de Barcelona hi ha el que en diem l'àrea metropolitana de Barcelona, on aproximadament hi viuen uns 3.600.000 persones, i aquí, encara que sembli un miracle, perquè de fet és un miracle, doncs sí que hi ha activitat agrícola. I en aquest sentit, doncs, tot el que és el delta del riu Llobregat, amb molts esforços, tot s'ha de dir, s'ha aconseguit doncs, conservar al llarg de la història una activitat agrícola significativa, que clarament la col·locaria en el que és aquesta zona periurbana, per entendre'ns, de les grans ciutats. Si ens anem una mica més enllà, ja tenim la comarca del Vallès i altres comarques, ens aniríem el que entenem com a regió metropolitana de Barcelona, a la qual aproximadament hi viuríem uns 4 milions de persones, amb una gran transformació cap a l'activitat industrial. En els últims anys, el canvi més important que s'ha produït a Catalunya és la transformació del que en podríem dir la regió metropolitana de Barcelona en una gran zona industrial, però que conviu també amb activitat agrícola. I després ens queda, lògicament, el conjunt del país Catalunya. És importantíssim que siguem capaços de fixar la població en el territori on viu ara. La migració a les grans ciutats, que segurament en molts aspectes pot ser inevitable, des d'un punt de vista d'equilibri territorial hauríem de ser capaços de veure si aconseguim que es generi la suficient activitat econòmica en el conjunt del territori, en aquest cas de Catalunya, com perquè el que ha estat tradicional, la migració cap a les ciutats, cap a la costa en general, no segueixi. Perquè llavors tenim un problema, que és com gestionem aquest territori. A Catalunya tenim un gran problema amb la massa forestal que tenim. I els dic un gran problema. I ho matisaré a continuació. Històricament, Catalunya era un país profundament agrícola, amb una gran activitat agrícola. A la majoria d'ajuntaments de Catalunya, no sé per quina raó, hi ha una fotografia de els anys 20 del segle passat, més o menys, en la qual es veu una cosa extraordinària, que és que en l'entorn del nucli urbà del poble de la ciutat no hi havia vegetació. Tot eren feixes, normalment de vi, i per tant hi havia una gran activitat econòmica lligada al camp. Com a conseqüència de la filoxera, d'una afectació que va afectar a la vid, a la vinya de Catalunya, això es va anar transformant
i un segle després, pràcticament un segle després, si vostès comparen la fotografia que hi ha en els ajuntaments de Catalunya amb la realitat que es veu sortint fora de l'Ajuntament, s'han donat en compte que totes aquelles vinyes s'han convertit en un gran bosc. Això per si mateix no és dolent, ho vull deixar clar, però té una conseqüència, que és que després tenim greus problemes d'incendis forestals. Per tant, què hem de fer perquè no tinguem aquestes problemàtiques plantejades d'aquesta manera? Claríssimament, incentivar l'activitat agrícola de la pròpia població. I l'única manera d'incentivar seriosament l'activitat agrícola de la pròpia població és ser capaços de que aquells productes agrícoles que es produeixen en aquest lloc tinguin una sortida econòmica que permeti als habitants de cada una d'aquestes poblacions viure de la seva feina. Crec que les administracions públiques en aquest tema hi tenim una gran responsabilitat i una gran feina a fer. Per això dic, avui no acabem res, avui comencem. I per tant, proposar-los això. Anem a veure com som capaços, diguem, de generar riquesa en el territori que permeti que la població que viu en el territori no tingui la necessitat que ha tingut històricament, potser últimament menys, però històricament l'ha tingut, d'acostar-se a la costa, per entendre'ns, per poder doncs, realitzar el seu projecte de vida. I per tant, en aquest sentit, crec que iniciatives com la que vostès han treballat i espero que segueixin treballant en el futur, són claus. Tenim necessitat, insisteixo, de generar una economia agrària més potent, molt fixada en el propi territori on es produeix aquest producte. I acabo amb dos aspectes. Això només serà possible si, a part de tots els esforços que siguin necessaris, hi posem qualitat. Crec que la societat europea, el que ens reclama en general als territoris, en general a les administracions públiques, és una millora en la qualitat del producte i que aquest producte, diguem, es conegui exactament quina és la seva procedència. I acabo amb un aspecte mediambiental important. Un dels aspectes agrícoles que sempre m'ha cridat l'atenció és la despesa energètica, també econòmica, que fem els europeus en transportar productes agrícoles amunt i avall. No té sentit, i acabo aquí, aquí al costat de Barcelona tenim un gran mercat central, Mercabarna, un dels més importants de la Mediterrània, que quan el visites i vas parlant amb les persones que són majoristes de productes alimentaris o de flor, o de flors també, i els hi preguntes d'on ve aquell producte que estan venent en aquell moment i que el venen en els botiguers, en els mercats municipals, et quedes al·lucinat dels orígens d'aquests productes. No és gens estrany, al contrari, és diari, és quotidià, trobar-te doncs, peix de Xile, fruita d'Austràlia i no sé què més, i flors d'Holanda, per entendre'ns. Hem de ser capaços d'intentar-nos produir totes les necessitats alimentàries i ornamentals que puguem tenir el més proper del territori. No té cap sentit el transport amb vaixells o amb avions de productes al camp senzillament doncs, perquè no són capaços de produir-lo molt més a la vora d'on vivim. Per tant, jo crec que aquí tenim un repte, que vostès d'alguna manera doncs, estan entomant, i per això els hi vull agrair la seva feina i felicitar-los per totes les tasques que han fet fins ara.